Seguirem parlant de festes al llarg del darrer programa del nostre estiu, però ara ens detenim en encetar el curs polític amb l'alcaldessa de Vilafranca. Bona nit, Anna. Bona nit de nou, com els comentàvem. Avui tenim el gust de compartir aquesta estoneta amb Sílvia Colom, alcaldessa. S'ha estrenat en aquestes festes com a alcaldessa de Vilafranca, en un any també amb un to especial per al poble, veritat, Sílvia? Sí, doncs bé, aquest any estem contents per tindre la distinció de la Capitalitat Cultural Valenciana. Va ser un projecte que ens vam enterar de que els pobles de menys de 5.000 habitants podíem optar també a aquesta distinció i presentant un bon projecte de totes les activitats que es fan durant tot l'any, doncs hem sigut elegits Capital Cultural Valenciana. El poble està contentíssim i sobretot totes les associacions que formen part i formen i fan, com vam dir en el projecte, que sigui Vilafranca activa i participativa. Bé, però tampoc és que heu fet res que no fèreu abans, sols ho heu presentat una mica millor tal vegada, però la participació dels diferents col·lectius, el gran associacionisme que hi ha a Vilafranca, aquesta vitalitat que tenen les agrupacions, ja està, no? Sí, ja està, i és la sort que té Vilafranca, que la gent col·labora moltíssim en tots els actes, en caps de setmana, en tota la activitat que es fa durant l'any. Si no fos per el teixit associatiu, no tindríem aquesta distinció i la sort de poder tindre tantes activitats en el nostre poble. I s'ha notat també en les festes que no tenien comissió de festes, que han sigut molt complides. Sí, han sigut unes festes que la veritat és que no ens esperàvem ni tampoc ni tanta gent ni que ens isqueren tan bé. Des de l'Ajuntament, durant l'any, hem estat coordinant amb les associacions i gent que desinteressadament ha volgut participar i hem aconseguit que sense comissió de festes, que l'any que ve ja en tenim, perquè per a l'Ajuntament és un poquet de sacrifici el que no tindré comissió i tindré que fer un treball de més que normalment el pot fer un grup de gent. Però aquest any ha sigut coordinar nosaltres, perquè realment al final el treball l'ha fet la gent del poble fent les festes de Vilafranca. Bueno, més complida és impossible, fins i tot està quasi en tot l'acompanyament de l'oratge, en un estiu que igual poques festes ha tingut Vilafranca d'aquesta manera, no? Sí, el clima també ens ha ajudat moltíssim a que hi hagi més gent al carrer i que la gent faci participe de tots els actes que s'organitzen. Una altra de les qüestions per les que Vilafranca ostenta aquesta capitalitat valenciana de la cultura 2019-2020 ha estat també per aquesta empenta que des de Vilafranca va així per a que finalment la Pedra en Sec fora declarada Patrimoni de la Humanitat, perquè hi ha molts de llocs que tenen casetes o que tenen parets, però ningú li havia donat valor antes que a Vilafranca es començaren a ressaltar un poc aquesta i ser patrimoni, no? Sí, fa anys ja se van fer unes quantes jornades promovent un poquet i posant en valor el que és la Pedra en Sec i ara hem tingut la sort que se'ns reconega el gran patrimoni que tenim en Vilafranca i en tota la comarca. A part, també han posat en valor, que també és molt important i que la gent que vindrà a visitar, és tot el tema de l'art rupestre llevantí. Altre patrimoni de la humanitat que tenim, no? I bé d'interès cultural. Sí, estem contentíssims perquè, clar, això dona molt de prestigi al nostre poble i diferents grups poden vindre a visitar el que és tot l'art rupestre. Podem fer moltes rutes que acompanyen fins a arribar a aquests llocs tan especials, perquè el de la Volta Espessa, l'abric de la Volta Espessa o el de la Ferranda té molt mal accés, però només per aquest mal accés que pot arribar a tindre, de com pots baixar fins a un barranc, cruzar un tros de riu que si no plou pots accedir a aquestes pintures, és un atractiu que no tenen altres poblacions i que nosaltres volem posar molt en valor. Són, a més, coves o descobriments de les que a poc a poc, i en els darrers anys especialment, hem anat coneixent de la seva vàlua i que és ara relativament fa poc
quan s'han pogut començar a visitar, no? Pais mentira que estigueren ahí fa tants d'anys, però que no se conegueren tan bé. Sí, hem tingut la sort que Didac Román i Inés Domingo, dos arqueòlegs, es van posar en contacte ja farà uns 7 anys i pues, ells, només per poder fer pràctiques amb els seus estudiants i intentar pues, traure tot el potencial que poden tindre aquestes troballes, vam tindre la sort de que aquestes dues persones aparegueren en Vilafranca i pues, ens tragueren pues, estencant i tot aquest patrimoni que ara pues, podem donar a conèixer a tot el món. Mm-hmm. Patrimoni significa que també pues, augmenten un poc aquestes possibilitats d'aquest pou de creació d'ocupació per al turisme, per exemple, que és una altra de les vessants en les que s'està treballant a Vilafranca, on ja fa temps pues, que se diu que aquest monocultiu pot ser perillós i que aguanta moltíssims anys, la Marie Claire no, però dona sí. També d'altres possibilitats. Sí, sí, pues bé, pues, nosaltres ara estem en contacte també amb l'empresa, continuarà funcionant durant aquest any que ve, pues, continuarà en la seva funcionalitat després pues, de tindre que fer l'ERE que vam tindre que fer ara este mes de març i bé, pensem i sabem que bueno, en l'ajuda també de les diferents administracions i també pues, en tota la força que tenen ells per a tirar endavant l'empresa perquè també la comarca no caigui, nosaltres pues, anirem a apoyant-los sempre, recolzant a l'empresa on faci falta perquè pues, Marie Claire estigui en Vilafranca 100 anys més. Seguim parlant en seguideta amb l'alcaldessa de Vilafranca, Sílvia Colom, perquè hem dit que les festes han anat molt bé, però no se creguin que s'han acabat les festes a Vilafranca, tindran continuïtat així 2 dies. El 8 de setembre tornem a tindre festa. Però d'aquestes celebracions i de patrimoni recuperat, alguns projectes a punt d'inaugurar-se i d'altres qüestions parlem després de la publicitat. Tornem de nou al set d'entrevistes del nostre estiu per a seguir posant Vilafranca al dia amb la seva alcaldessa. Bona nit de nou, Anna. Pues seguim així en esta entrevista, la darrera que tenim este estiu al plató del programa especial que ens acompanya per a fer més seguiment. Necessitem més espai per a poder traure més bous, més festes, perquè n'hi ha a tots els puestos. Però antes d'anar amunt, diem, Sílvia, que no acaba les festes d'estiu, que vosaltres acabeu sempre el 8 de setembre per el Llosà, no? Sí, sí. Bueno, hem tingut ara també l'etapa de la Volta Ciclista de Nares, però que hem tingut un dia en Vilafranca que ens han posat tots els sponsors. Al no poder caber en el poble d'Ares, pues, ens van deixar els sponsors i també ha sigut una gran acollida de gent. Una festa, una festa. Ha sigut com paregut a una fira en la que tu vas provant productes i gratuïtament ha sigut una vesprada especial per als vilafranquins i la gent que acompanyava en el dia. Sí, mos queda ara el cap de setmana de la nostra patrona, de la Mare Déu de Llosà, amb provessons i també amb cultura, com no dir, perquè tenim també la Ravalera, són tres teatres que es fan en diferents llocs, un poquet es busca algun lloc emblemàtic per a que cada teatre, segons el motiu que tinga, es puga representar i puguen anar pues, grups de 20 a 30 persones a, pues, a una entrada d'una casa, a una perruqueria, bueno, serà un poquet, no vos conto més, perquè així no podreu vindre al cap de setmana a Vilafranca a veure els tres teatres que tenim de la Ravalera. Que mirant un poquet cap atràs, l'estiu és a munt intens, eh? Vilafranca comença en el Cap Cigrany, segueix en la Fira de la Magdalena, després venen les festes, 3 dies descansant i a continuació tanquem l'estiu. Sí. En aquesta celebració que ara ja no té cada fals el 8 de setembre, perquè ho han passat a les festes, no? Sí. D'esta manera, pues, bueno, se dice més la part religiosa. Sí, sí, se dice més la part de religiosa, es fa la professó de matí, continua també per la vesprà, tenim també el concert de la Unió Musical de Vilafranca, que es fa sempre allí al costat de l'ermita,
Per la nit tenim el tradicional ball pla, que també els xiquets s'esperen molt. També tindrem el sorteig del bou de Sant Antoni, que és una nit també que tots esperen després de tot l'any comprant números que ens puga tocar el bou de Sant Antoni o els 500 euros que ells donen. I pues, per a tancar la festa, pues, les festes pràcticament se tanquen sempre en setembre. I a tot això m'havia deixat entremig aquest festival 775, sí. Que l'heu ajuntat tot en un cap de setmana, però molt intens. Enguany hem tingut molt sis intens. Concerts, molt uno intens. Fantàstic, allà a les coves de Forcall, sí, a l'aire sí. Lliure. En una arpa, on tindré una arpa que és... I una... cantant, no? Sí, una cantant en cançons franceses que la veritat és que és un entorn molt bonic i que a més té una sonoritat fantàstica i que la gent pues, disfruta perquè fas un passeig i després pues, tens un ratet de relax amb una música, amb una arpa. Després també vam tindre a Jonathan Penalba, que va ser un dels artistes valencians que jo no tenia molt sentit i que la veritat és que sí que... Que tornaràs a escoltar-lo. M'agradaria que tornaré a vindre a Vilafranca perquè vam tindre la placeta de la Iglesia amb més de 300 persones. Després vam tindre també un pianista molt reconegut en la Casa de la Cultura i també, com a novetat, es va fer música contemporània que en un principi, quan ho sents, et pareix tot molt estrany, però després pues, totes aquestes coses que potser ens pareixen diferents ens acaben agradant a tots. Bueno, una activitat no n'ha faltat, ni ne continuarà faltant per algo pues, tenen esta capitalitat cultural valenciana per a este 2019-2020 i perquè tenen que anar canviant, perquè si no sí. El projecte continua, no s'acabarà ahir l'activitat. Però també hem tingut bueno, pues, notícies ben agradables, com per exemple que hem pogut ja per fi inaugurar i celebrar Sant Roc a l'ermita de Sant Roc. Sí, per quants d'anys demanant sí. La recuperació d'aquesta ermita, sí, no? Sí, sí. Jo no l'havia vista mai oberta i la veritat és que ha sigut una gran satisfacció. Vam fer un canvi en la professió per a que tot el món pogués vindre ja directament des del temple parroquial fins a Sant Roc en professió. Després, pues, després de fer la missa vam dedicar el mateix dia unes quantes hores a que tots els visitants i la gent del poble poguera pues, veure com havia quedat l'ermita per dins. Perquè, clar, el canvi de l'ermita és per fora perquè és en la teulada. Tot el que s'ha reparat és la part de la teulada que potser es veu una miqueta en la zona del cor, però que pues, poquet a poquet intentarem pues, com amb l'obispat continuar i amb patrimoni continuar pues, apoyant pues, lo que és el patrimoni del nostre poble. Volem fer pues, exposicions, volem fer a lo millor pues, algun concert, alguna coseta en l'ermita perquè considerem que una vegada oberta tenim que donar-li un ús cultural i per supost eclesiàstic a l'ermita. I acabat, i jo crec que no sé si en marxa, però a punt d'estar-ho, aquest centre de recepció de turisme, no? que també li calia, li feia falta a Vilafranca que comença ja a tindre un munt de demanda i necessite sí. Més possibilitat, no? Sí, sí. Pues ara estem veient a veure com anem a obrir el centre de visitants. En un principi hem volgut que la gent el puga veure perquè veig com ha quedat l'edifici, perquè realment és entrar en l'antiga llotja, l'antiga guarderia, les persones que han estat allí de xicotets en la guarderia i veure com ha quedat l'edifici, els panels explicatius amb tot, natura, cultura, indústria, totes les explicacions, uns vídeos que han fet i després pues, tot el tema del merchandising, que nosaltres, claro, tenim llibres d'autors vilafranquins, tens moltes coses, però mai tenen anaes amb un record d'una tassa, una motxilla, un boli, coses que, bueno, que la gent pues, quan se'n vaig de fer una visita o d'haver vingut a dinar al poble, a passar el dia, pues, que se puga emportar un record del nostre poble. Però jo crec que l'obra més gran que heu estat fent, sí. Que també havia sigut a munt de demanada, sí. Però que ha sigut superespectacular, no sí. Sé si ja està acabada, crec, no encara, a passar per la travessia, no?
Perla. Ah, bueno, el parador... Col·lector, sí, sí, tu sí, el parador anàvem sí, enseguida, però sí, el col·lector... Sí, el col·lector la veritat és que era una cosa molt, molt demandada i pues, gràcies al final en el tema de l'EPSAR i de la Diputació, la col·laboració d'ells, pues, hem pogut aconseguir pues, que l'obra del col·lector estigui ja acabada, perquè el tema de les inundacions pues, a Vilafranca ens preocupava molt. Quan caia una tronada molt forta, pues, la zona aquella era... Pues, la veritat és que era un desastre pel tema dels pobres veïns que han tingut que patir pues, totes aquestes desgràcies de tindre que tindre pues, coses que se'ls fan malbé en les mateixes vivendes o nosaltres mateixos en la nostra casa de la cultura, arribar fins a la quinta butaca d'aigua. És una cosa que està molt demandada i que ara pues, considerem i pensem que a veure si ve una forta tronada i veiem que sí que realment... Hem tingut una de 20 litres... Sí, que sí que no... realment pues, té la funcionalitat, a més pues, serà tot aigües netes, que aniran aigües netes a Barranc i bé, és una obra faraònica però que ja la tenim feta a Vilafranca. L'altra, la que te pensaves sí, que volia dir, sí. Era del Parador de Festes, sí, no? Sí, està encara, sí. Mos queden uns quants dies per acabar-la. Sí, sí. En setembre començarem ja amb la teulada i la previsió és pues, que per a l'any que ve ja es puga utilitzar. Ens quedarà segurament perquè amb fons propis, amb totes les ajudes de les administracions i tal, pues esperem que a final, bueno, que l'any que ve ja estigui pràcticament acabat i si no, pues mos faltarà pues el que serien els revestiments exteriors, però bueno, si dins ja podem tindre pues allí, perquè necessitem, com som capitalitat cultural, necessitem pues un espai per a oci, per a gastronomia, perquè també pues hi ha gent que a lo millor pues se'n va fora per a fer pues, bodes, comunions, etc, pues que siga un local, un edifici polivalent pues, per a fer totes les activitats que es puga en Vilafranca. Bueno, i en comunicacions, en vies de comunicació, ens estan arreglant la carretera CB12, la sí. Comunicació que fa 30 anys al final vam tindre Morella i Vilafranca, que vivíem un poc sí. Prou apartats, però que des d'entonces no us havia tocat i així n'està, i suposo que encara que hagi resultat un inconvenient mentre duren les obres, perquè sempre sol passar quan estarà acabada, també serà sí, per una supost. Bona... Per supost, tindré una via de comunicació amb Morella, també amb la Nacional, és molt important pues, per a els nostres pobles, per a poder accedir, perquè una de les coses que pues, a lo millor la gent no veu és que nosaltres estem molt, molt apartats de la capital, pel tema de les comunicacions, efectivament, és complicat i pues, bueno, continuarem demandant també coses en infraestructures pues, per a que al final tota la gent que puga vindre als nostres pobles pues, puga accedir pues, ràpidament i que no tinga cap problema amb les carreteres. L'altre dia parlava en Nelo Monfort, el coordinador del Centre de Salut de Morella, que jo li dia, no sé si és que m'ho pareix a mi, però pareix que ara els centres de salut tireu coses endavant més units, i dia, no, és que el que pareixia raro és que estan tan prop a Forcall, Vilafranca, els centres de salut que tenim a la nostra comarca, no tinguérem, no mos coneguérem, i... Ho dia jo pues, perquè a vegades el tema de comunicacions fa molt també, no? És no sol és per carretera, sinó també sí, per tot. En altres sentits. Esteu bé, en telefonia, tot això, no sí, hi ha cap sí, problema? Sí, hem fet ja tot el cablejat de la fibra òptica també en el poble i pues, ara la gent va demandant segons a les empreses que cada un considere i en un principi pues, el tema de la comunicació per via internet i satèl·lit ho tenim, de moment ho tenim bé. Pues acabem esta entrevista. No sé si mos vols anunciar alguna cosa més de cara als pròxims mesos que passarà per Vilafranca o ja anirem parlant. Anirem parlant, perquè ara poquet a poquet, pues, com diem, també estem en la Conselleria de Cultura pues, ja treballant pues, per a els pròxims mesos. Com l'agost ha sigut un mes una miqueta de vacances de gent i tal, i també de festes en tots els llocs, pues, no, ara en setembre tornarem a ficar-nos en marxa pues, per a veure com la Conselleria de Cultura també ens pot oferir, pues, com ens va oferir el cor de la Generalitat de Veus Femenines o els joves,
Vicenç o Jonathan, pues, tots els espectacles que puga oferir-nos o teatres, pues, per a continuar amb la cultura a Vilafranca. I de Gina Resis irà la gent activa de Tango, a Gina, que ja sí, sí. Tindrem moltes possibilitats. T'agraïm moltíssim que hagués passat per ací. Acabem de passar tots molt bon estiu, molt bones festes del Llosà, encara que falten uns quants dies. I no res, hasta la pròxima. Igual com a tots vostès, que vagi bé. Si l'any que ve mos deixen, ací tornarem en les entrevistes del nostre estiu. Moltes gràcies, Anna.